Potser diran que ara les màquines ho poden fer tot, que hi ha veus que no tremolen mai, que no s'aturen, que no s'equivoquen. Però jo et dic, prefereixo la veu que s'encalla quan diu t'estimo, la que busca aire entre dos versos, la que riu sense voler quan recorda facècies. Prefereixo la veu que no és de vidre, sinó de carn. Aquella que t'esquerdes, com una pedra antiga, amb molsa i records. Prefereixo la veu que no sap ser perfecta, però que sap estimar. Perquè allò que vibra, allò que titubeja, és viu. Encara avui, en un món de botons i pantalles, la veu humana encén la llum que acaricia. Quan tu recites, quan respires dins el poema, no només dius paraules, construeixes un pont. I per aquest pont hi caminem tu i jo, en cos i ànima. Ens trobarem en aquell lloc on la veu teva, meva, esdevé abraçada.